Flors de baladre en un torrent. Molt bon dia, amigues, amics, companyes i companys. El proper 26 de maig hi ha eleccions als municipis, al Consell i al Parlament. Jo vos vull parlar del municipi de Vila, que és on em presento com a alcalde. I ara a Eivissa, un partit que no li devem res a ningú, perquè recordeu, a Eivissa no es presenta en Pedro Sánchez, ni en Pablo Iglesias, ni en Pablo Casado. A Eivissa ens presentem nosaltres, els d'Eivissa. I nosaltres, ara a Eivissa, no li devem res a ningú, no hem de dar explicacions a ningú a Madrid. Tot el que farem i planegem serà per Eivissa i per ciutadans i ciutadanes de la nostra ciutat, perquè volem una ciutat per viure i per conviure, i no li hem de donar explicacions a ningú més que vosaltres. Recordeu, el proper 26 de maig la vostra opció és Ara Eivissa.